Doncs precisament quan són les 10:31 anem a un d'estos pobles, anem a Algemesí per a sumar noves veus a esta anàlisi. Xavier García del Valle, bona nit. Hola, bona nit. Efectivament, estem així a Algemesí, una de les poblacions d'estes que hem vist en este mapa, una de les poblacions grans on l'ultradreta ha quedat com a primera força política en les últimes eleccions. Volem saber més, volem saber qui ha votat i per què aquesta formació, i per ajudar-nos a tindre una visió un poquet més clara del que ha passat està esta nit amb nosaltres Alexis Lara. Bona nit, Alexis. Benvingut a la qüestió. Estem molt agraïts de tindre't així amb nosaltres. Volem, abans de tot, precisar, Alexis és d'Algemesí, coneix el poble, coneix la comarca, a més és sociòleg i a més està relativament especialitzat en els moviments d'ultradreta. Fa uns mesos presentaves a València un documental titulat Viatge a l'extrema dreta. Si et sembla, ajuda'ns un poquet a entendre què ha passat així. Ho farem per passos. Primer, Vox ha rebut una allau de vots que en principi no s'esperaven. D'on venen aquests vots? Qui s'ha quedat sense perquè Vox sigui ara la primera força? Això té una part d'explicació de política interna, dels municipis, en aquest cas d'Algemesí, però també del municipi de Carcaixent, que també està a Ribera Alta, i on Vox ha quedat primera força. L'extrema dreta ha superat totes les expectatives. En primera part és perquè després de les eleccions municipals de maig, Algemesí conforma un govern amb el Partit Socialista i Esquerra Unida, però necessitava un descomès, un regidor més. I per tant, el regidor que li dona suport és un regidor de Ciutadans. Això se penalitza des de la direcció de Toni Cantó a nivell autonòmic i, per tant, el fan fora. En Carcaixent passa una cosa semblant, però amb el PSPB i Compromís. Aleshores, el votant que hagi votat i hagi dipositat el seu vot per a votar a Ciutadans queda despagat com a votant de dretes i, per tant, després s'ha de buscar alternatives. I les alternatives poden ser una part Vox o poden ser el Partit Popular. No n'hi ha que oblidar, de fet, que Ciutadans en Algemesí i en Carcaixent està perdent 2 punts percentuals més que en la resta de pobles i municipis de la comarca de Ribera Alta. Ha sigut la força, dirien, que ha rebut el càstig. Ara, examinem l'origen físic d'on venen els vots per barris, diríem. De quins barris d'Algemesí venen aquests vots i quina és la gent que viu en aquests barris? Vox, tradicionalment, fins a fa ben poc, el 28 d'abril, en les primeres eleccions generals, aconseguia el vot sobretot en les rentes més altes i provenents del votant del Partit Popular clàssic. Ara, no obstant, ha aconseguit també, en el 10% més pobre, ha aconseguit penetrar d'alguna manera, encara que no li lleva el vot a l'esquerra, sinó que li lleva sobretot al votant del Partit Popular i de Ciutadans. En Algemesí en particular trobem com el centre, sobretot el casc antic, està sobretot copat per el Partit Popular, que és el que més vots rep, i per altra banda tenim la urbanització del Pla, que és on la renta per càpita està més elevada, on hi ha urbanitzacions i xalets, i ahir Vox també ha quedat com a primera força. Després tenim alguns barris perifèrics, com poden ser Carrascalet i Raval, on ha guanyat el Partit Socialista, però Vox, per exemple, en Raval, que és un barri on hi ha molta immigració, on hi ha població d'ètnia gitana, ha quedat en segona plaça, que també és un resultat molt considerable. Al final el que estem veient, que és el que ens dona el mapa del vot, és la renda, perquè aquestes zones perifèriques sí que són més pobres i la zona del Pla, que és més nivell econòmic més alt, està optant, com abans optava pel Partit Popular, està optant per l'extrema dreta. Anem a aprofundir un poquet en la qüestió del per què. Hem parlat del càstig a Ciutadans per aquest comportament en els ajuntaments de Carcaixent i d'Algemesí, però quines altres raons diries tu que han mogut aquesta gent a trasbassar el seu vot a una formació que no és una formació qualsevol, és una formació molt radical amb missatges feixistes, en molts casos, que no és fàcil adaptar-se, diríem, venint d'una altra força. Per què la gent ha votat Vox ara? Bé, una de les causes és el malestar general, polític, econòmic, cultural, i allí el caladero de vots està sobretot en aquest malestar perquè no podem oblidar que en el CIS el segon principal problema per als espanyols és els polítics, la política i els partits polítics en general. Això significa que hi ha un descontent generalitzat en els polítics que quan ve una força que és relativament nova, se pot posicionar com a l'anti-establishment, és a dir, contra allò que diríem el rigor, la políticament correcte, etc. Per tant, ahir Vox rasca molts vots. Però també tenim el problema de l'agenda mediàtica. En multitud d'ocasions, en mitjans de comunicació s'ha fusionat una agenda mediàtica junt a l'agenda de Vox
i no concretament per a donar-li la raó, sinó per a parlar d'uns temes que a ells es va molt bé. I estic parlant en aquest cas del tema català, que han tingut la sentència de procés recentment, i això ha afectat sobremanera a l'agenda pública, mediàtica i política, i també moltes vegades el vincular la immigració amb el que seria el crimen, la criminalitat. Vincular-ho al mateix marc ajuda moltíssim a que Vox, en una formació d'extrema dreta, pugui criminalitzar allò que la gent sí que veu, els treballadors identifiquen molt més fàcilment allí on treballen a la gent que està treballant en ells o que conviuen en ells, que no pas uns poders fàctics que de vegades en les esquerres estan apel·lant a un IBEX 35 o bé a unes heretges econòmiques que són més opaques i per tant el votant frustrat per aquest segon problema del disc que comentàvem prefereix veure el problema molt més clar que no l'opac o el que és abstracte. I qüestions més locals, per exemple, en alguna ocasió, estos últims dies s'ha sentit el problema dels bous, la celebració dels taurins i antitaurins així al Gemesí. Este problema, tu creus que podria haver tingut algun tipus de repercussió, d'influència a l'hora de canviar de vot? És cert que Vox ha acaparat molt aquest vot de taurí, també de la caça, i ha fet bandera d'aquestes tradicions espanyoles que, en algun sentit, en algunes certes poblacions està en decadència. Però sí, tenim una setmana taurina de 9 dies, on hi ha festejos taurins, on hi ha corregudes, on es maten bous, i per tant allí jo crec que tenen un cadero de vots molt important perquè és culturalment tot allò que se vincula a la idea d'identitat espanyola que Vox està fent en gala, que és aquella que està més vinculada a les tradicions històriques i que d'alguna manera està també calant en la gent jove, perquè no hi ha que oblidar que en les setmanes de bous al Gemesí no només hi ha bous, també n'hi ha festejos nocturns, en concerts, o també n'hi ha unes casetes que se munten per a la nit, per a música i per a veure. I per tant, allí on culturalment està Vox, és on culturalment també està agafant molts vots. Per últim, per acabar, i molt breument, diries que estàs en una situació d'un vot que ha vingut per a quedar-se o podria tractar-se d'algun element conjuntural i, per exemple, quan el PP es recuperi com a casa comuna, que era abans, podria significar algun tipus de canvi? No és fàcil perquè els sociòlegs no podem previndre el futur, però sí que hi ha unes tendències, i això és important conèixer-ho. És cert que la casa comú sempre ha sigut la del Partit Popular, però Vox sí que té una cosa ara molt conjuntural, que és el malestar generalitzat. El malestar generalitzat, això, si la sentència de procés i després el possible pacte estatal poguera alleugerar un poc els ànims i d'alguna manera tranquil·litzar la situació, i si vot de ràbia, com abans va passar també amb Podem en 2014, pot baixar, perquè això és una cosa conjuntural. Ara bé, una vegada les institucions tenen moltes més possibilitats de normalitzar un discurs que de per si és molt extrem i molt radical. Per tant, quan més temps estiguen les institucions difonent aquest missatge, més possibilitats tindrem que això no sigui simplement conjuntural, sinó que cale en un percentatge de la societat que possiblement pugui votar. Molt bé, Alexis Lara, moltíssimes gràcies per acostar-nos la realitat del Gemesí. Recordem una d'aquestes 25 localitats, una de les més grans, a més, on l'ultradreta és ara per ara la primera força política. Doncs moltes gràcies, Xavier García del Valle, gràcies a Alexis Lara. I ara